Avui a la contraportada és moment d'analitzar aquest 8 de març, aquest Dia de la Dona i també tota l'actualitat local. I ho fem amb Carmela Fortuny, portaveu de Junts per Sant Cugat i també regidora a l'Ajuntament. Hola Carmela, benvinguda. Hola, què tal? Avui estem parlant d'aquest 8 de març, aquest Dia de la Dona. Com vau viure vosaltres aquesta jornada? Bé, doncs estic molt contenta que avui, justament un dia, el dia següent, no, de la commemoració del 8 de març, doncs que continuem parlant del 8 de març. Jo crec, bueno, he tuitejat des d'ahir avui, he anat tuitejant molt la necessitat de que el 8 de març ha de ser cada dia, ha de ser cada dia, els 365 dies de l'any. I bé, han estat, diguéssim que no ha estat un dia, ha estat una setmana molt intensa. Jo crec que ha estat des de fa 4 o 5 anys, no, que per sort mitjans de comunicació, agrupacions polítiques, agrupacions socials, la ciutadania en definitiva també, doncs d'alguna manera es posa d'acord perquè tota la setmana doncs estigui vestida de lila i estigui vestida doncs de drets de les dones. Com a dona, Carmela, com a dona també política, que tu vius les institucions, ets regidora a l'Ajuntament de Sant Cugat, ets vicepresidenta segona a la Diputació de Barcelona. Com viviu vosaltres com a dona la política? Perquè sí que és veritat, cada cop sí que hi ha més dones en política, però sobretot en càrrecs més superiors trobem poques dones. La teva experiència, Carmela, com és dona i política? La meva experiència, jo he de dir que és bona a nivell, diguéssim, d'experiència personal i experiència local. A Sant Cugat, doncs, i en els darrers mandats ha tingut una prioritat màxima, no? Doncs amb cares femenines al capdavant de la política, i també vull recordar en aquest cas doncs que la Mercè Conesa va ser una persona, una política que ens va obrir camí, va ser la primera alcaldessa de Sant Cugat i també la primera presidenta de la Diputació, i ara és la primera doncs presidenta també del Port de Barcelona. Per tant, jo em considero afortunada d'haver tingut en l'àmbit de la política doncs la possibilitat doncs en aquest cas de prendre el relleu de Mercè Conesa, i per tant em sento d'alguna manera satisfeta, però no és suficient. Som algunes que hem tingut aquesta sort, però no és suficient, perquè hi ha d'altres companyes doncs, que també ho lluiten, i no només amb l'àmbit polític. Doncs ahir mateix doncs, hi havia dades, no? Crec que era l'Anna Gené, no? Que en aquest sentit doncs, és una persona, dona directiva, doncs, que defensa justament la possibilitat de que les dones estiguem amb els càrrecs directius, i aquí doncs, també tenim bastant camí a recórrer. En aquí hi ha molts àmbits, no em voldria quedar només amb l'àmbit directiu o en l'àmbit polític. Aquest sostre de vidre, famós. Aquest sostre de vidre. Aquí a Sant Cugat vam viure també una jornada reivindicativa, amb una manifestació, també va haver-hi aquesta performance del Viola Tots Tu en el monestir, fins i tot vam viure moments, diguéssim, de certa tensió en el monestir. Quina és la vostra opinió sobre aquesta performance i aquesta reivindicació? Jo no hi vaig participar, d'aquesta reivindicació. Jo doncs, respecto la manera, no, de diguéssim, el fet de reivindicar els drets de les dones doncs, en un dia tan important com era el d'ahir, no només ahir, sinó cada dia, però no estic, no comparteixo. No comparteixo, doncs, en aquest cas, les formes. Jo crec que hi ha moltes maneres de manifestar-se, això ha passat arreu del país, no? I sense fer una crítica explícita, perquè penso que bueno, doncs, estan amb el seu dret de fer-ho, no ho comparteixo que entressin doncs, en aquest cas doncs, a dintre de l'Església, i tinc seriosos dubtes en aquests moments, no, que estem parlant tant de preservar el patrimoni, doncs, el fet d'enfilar-se a la muralla i estar amb aquestes bengales de color lila, que a nivell visual quedaven molt boniques, la veritat és que jo vaig veure les fotografies i quedava molt, molt vistós, però crec que hem de trobar equilibris entre la reivindicació i d'alguna manera trobar equilibris amb el diguéssim, amb que tothom s'hi pugui sentir una mica còmode. En aquest moment de tensió que explicàvem, sí que és veritat que algunes persones van increpar a les manifestants, com veieu vosaltres també aquest moment de tensió, aquest moment d'insults i tot que es van produir a la Lloseta? Bueno, això és que ni cap a una banda ni cap a l'altra, ni insults ni cap agressió, més en un dia en el que justament estem defensant els drets de les dones, no només a nivell de drets laborals, no, socials i econòmics, sinó a nivell del no és no, no? I no només un sí és sí, no? Doncs en aquest sentit qualsevol insult o qualsevol agressió, sigui la persona manifestant o sigui la persona doncs, que no es manifesta en aquell moment, doncs estic en total desacord i per tant ho desaprovo. Carmela, Junts per Sant Cugat és un partit feminista? Sí, és feminista, defensa els drets de les dones i pensa que, a més insisteix de manera molt ferma que arribarem a la veritable igualtat si també comptem amb el 50% que són els homes. Important.
Anem a deixar aquesta reivindicació, aquest 8 de març, aquest dia de la dona. Aquest cap de setmana també ha sortit una notícia en un confidencial que parla de que descobreixen 7 milions gastats sense control a Sant Cugat. Com ho veieu vosaltres, aquesta notícia, aquest titular? No sé si l'heu pogut llegir. Sí, bé, és una més, no? És d'una manera totalment subjectiva, d'una manera totalment per fer mal, no? Ja ho hem dit diverses vegades, doncs trobem aquest titular fruit d'una denúncia, en aquest cas, de Ciutadans i d'un mitjà de comunicació com és Confidencial. No hi vull entrar a valorar, perquè justament per d'on ve aquesta informació i de qui ha de fer la denúncia, doncs no crec que no he de dedicar ni un minut, no?, per fer aquesta valoració. Sí que de manera ferma i de la mateixa manera que ho hem dit sempre, no només jo, sinó doncs, tots els meus companys de Junts per Sant Cugat, doncs vull recordar a la ciutadania doncs, que bé, i ells ho saben, no?, que els polítics de vegades ens equivoquem i ens podem equivocar amb decisions polítiques, però les decisions de tirar endavant un contracte o no, una factura o no, va molt vinculat a un sistema de fiscalització, per sort, amb el secretari, amb l'interventor, en aquest cas secretària i interventor, i tot l'equip jurídic i diguéssim de contractació de l'Ajuntament. Per tant, en aquest sentit, màxima tranquil·litat i no entrar a fer valoracions quan el que volen és fer mal i que algú quedi, per dir-ho d'alguna manera. Anem a parlar d'aquest cas de la Mirada. Es va fer l'altre dia un ple extraordinari. L'escola, la dotzena escola, que com bé saben els espectadors i espectadores, està en fase de tenir aquest nou edifici. De moment estan en barracons en el costat de l'Olivera. S'ha fet aquest ple extraordinari en què es va aprovar aquesta ubicació. Com veieu aquesta nova ubicació? Una ubicació que canvia uns metres. 200 metres. 200 metres. No és una ubicació a una altra zona de la ciutat. Jo la primera cosa que voldria dir, i ho vaig manifestar, bueno, ho va manifestar en aquest cas el Joan Puigdomènec doncs, en el ple, és que planificar la ciutat no es fa d'un dia per l'altre. Doncs hi ha diferents equips de govern, no?, entre els quals doncs, jo també hi era, i el meu equip també, doncs, per part del meu equip també hi era, doncs, ens hem deixat la pell, no?, per d'alguna manera, doncs, i de manera molt concreta, doncs, planificar aquesta ciutat. I en aquesta planificació s'inclouen doncs, també doncs, equipaments educatius, en aquest cas com l'escola La Mirada. Jo vull reivindicar que l'escola La Mirada doncs, està arribant abans gràcies a l'esforç doncs, que l'anterior equip de govern va fer d'avançar econòmicament, diners que són de totes i tots, però depèn de la decisió política, aquí sí, d'avançar aquests diners perquè el Departament d'Ensenyament no el podia tirar endavant. No? El fet de tirar endavant aquesta escola La Mirada i qualsevol diguéssim projecte, no, d'aquest calat, doncs requereixen de decisions urbanístiques i de modificacions urbanístiques i de treball, no, urbanístic, que és complex, no és fàcil, no és fàcil. I per tant, en tots aquests, diguéssim, modificacions urbanístiques i tots aquests treballs, no, per fer possible l'escola, doncs es poden trobar esculls, i és el que ha passat amb l'escola La Mirada, no? Nosaltres el que per una banda és donem el màxim suport perquè l'escola estigui el més aviat possible, però també defensem que, i així ho hem dit, de manera oberta, de manera interna, però també de manera oberta, que potser no s'ha lluitat prou per no haver de moure aquests 200 metres. És evident que nosaltres no posarem en perill a la població, només faltaria, no? Però pensem que bé, i constatem que en aquest cas s'hauria doncs, d'haver doncs, lluitat una mica més fins a més a fons, no? Hi ha un exemple molt clar, perquè de vegades pots dir, bueno, i com ho hauríeu fet vosaltres? Per exemple, a Can Borrull, no? A Can Borrull teníem un informe de l'ACA que no ens permetia doncs, la construcció d'un mur pel tema de la inundabilitat, no? Si haguéssim fet cas a la primer informe, no, que teníem, doncs Can Borrull estaria com sempre, no? Gràcies a que vam lluitar, no? En aquest cas, Damià Calvet va lluitar per tirar endavant, no, doncs, aquell projecte, doncs va ser possible modificar coses que en un primer moment semblava que eren impossible, no? Per tant, per concloure, s'ha de mirar endavant. Nosaltres farem el màxim suport perquè l'escola estigui el més aviat possible. També fiscalitzarem a partir d'ara tots els terminis perquè s'ha de gestionar, i s'ha de gestionar molt bé, i també doncs, d'alguna manera
treballarem dintre de les nostres possibilitats per garantir i per d'alguna manera acompanyar aquest període transitori en el que aquestes famílies encara no poden estar a la nova escola, i també vetllarem perquè no es produeixi una nova ferida en el bosc de Bolpelleres. Això és un altre dels temes, perquè una de les queixes, vam veure una amb 5 persones, un grup ecologista, sí, que es va manifestar durant el ple, perquè aquest canvi d'ubicació, aquesta nova parcel·la, està en el bosc de Bolpelleres, per tant, destrossa o agafa part d'aquest bosc de Bolpelleres. Com ho veieu vosaltres? Bé, nosaltres pensem que ha d'haver-hi el mínim impacte possible en el bosc de Bolpelleres i vetllarem per això. Per tant, d'alguna manera fiscalitzarem, com et deia, la ubicació provisional d'aquestes famílies, però també com evolucionen els terminis i els canvis que s'hagin de fer, en aquest cas també en el bosc de Bolpelleres, per implantar la nova escola i el moviment d'aquests 200 metres. Aquest canvi d'ubicació respon a que molt a prop passen les vies del tren, sí, en aquest cas de la de Renfe, passa passatgers, també passa mercaderies, i amb la normativa que diu que no poden estar tan a prop. Durant el ple van sorgir diferents veus que criticaven que si això no se sabia abans, Carmela. Mireu, llavors, per què tenim l'escola Pins i per què tenim una escola de nova trinca, com és l'Institut, el Leonardo da Vinci, i a més tenim un pavelló, no?, una pista, pagada amb diners de l'Ajuntament, dels ciutadans i ciutadanes de Sant Cugat, no? Perquè en aquell moment sí que es permet i ara no, i per un moviment de 200 metres. Nosaltres també hem tingut converses amb la Direcció de Protecció Civil, no?, i constatem que aquest és l'informe, val? Aquest informe no s'hauria pogut tenir abans, aquest informe és un informe que hauria estat governant nosaltres, governant qui està governant, o fins i tot nosaltres governant amb Esquerra. Això també ho vam voler posar de manifest, en el sentit de que són aspectes que és important que es compti també amb els altres regidors i regidores que coneixen el tema per poder tirar endavant, no? La norma, no?, sense, repeteixo, sense fer entrar en risc a la ciutadania, de vegades s'ha de tenir una mirada polièdrica, de vegades s'ha de tenir una mirada una mica més concreta i s'ha de lluitar una mica més. Nosaltres pensem que en aquest cas s'hauria pogut fer. No ha estat així, mirem endavant, com l'escola a la mirada, val? Perquè l'escola arribi el més aviat possible. Només un exemple, el mateix informe manifesta que haurien de passar fins a, crec que són 4.500 trens, no? Quan actualment en passen 1.700. I a més no coincideix l'horari escolar amb l'horari nocturn, no? Després també la ubicació d'aquests dos equipaments que et comentava, no?, que entres com en contradicció, no? I pensem que potser amb alguna reunió més i alguna, apretada més, potser hauríem evitat aquest moviment. Que es mogui, que els terminis es compleixin i que les famílies puguin entrar el més aviat possible amb un equipament que vull recordar que serà modèlic a tot el territori català. També anem a parlar d'habitatge, perquè aquest mes de febrer s'han entregat aquestes 58 claus en els pisos de Can Mates, aquests pisos de protecció oficial, que es van signar quan vosaltres governàveu. Per tant, també t'hem vist fent un vídeo molt... Es van signar, es van construir, gairebé es van entregar. Es van entregar, s'han fet ja una realitat, aquestes famílies sí, ja, molt contenta. Ja estan vivint contents. Molt, molt contents, de veritat, perquè és un pas més amb habitatge assequible. En aquest cas és un habitatge de col·laboració público-privada, que la lletra del contracte, per dir-ho d'alguna manera, diu que d'aquí a 10 anys s'haurà de replantejar la situació. Jo no tinc cap mena de dubte que d'aquí 10 anys es farà una renovació perquè les famílies hi puguin continuar vivint. Aquesta ha estat una de les crítiques del sindicat de llogaters. Sí, és lícit, és normal. Que ara diu que tenim 60 i el 2030 en perdem 60. El sindicat de llogateres alerta, no? A nosaltres ens toca defensar que la nostra voluntat, en aquest cas ha de ser la voluntat de l'actual equip de govern, esperem que també sigui així, d'aquí 10 anys, qui sigui, permeti aquesta renovació. De fet, aquest tipus de col·laboració público-privada ja ho contempla, però entenc que des del sindicat de llogateres s'insti d'aquesta manera, perquè és la seva feina també i la seva voluntat, no instar, i que no ens relaxem ni un segon amb el tema d'habitatge a la nostra ciutat. Si esteu governant vosaltres, Carmela, lluitareu perquè aquest habitatge protegit no passi al mercat lliure?
lluitarem, ho defensarem, ho garantirem, i no només això, sinó que defensarem el Pla Promusa 2030. En aquest Pla Promusa, doncs, l'any 30, Sant Cugat ha d'haver aconseguit un 5% del seu habitatge que sigui assequible de lloguer, val? I en aquest sentit esperem i desitgem que l'actual govern tripartit, doncs, també segueixi aquell camí que ja es va iniciar, perquè començar de nou pensem que farà que hi hagi paràlisi amb el tema d'habitatge. Ja que estem parlant d'habitatge, des del Congrés dels Diputats es vol que abans de l'estiu hi hagi aquesta llei de regulació dels preus del lloguer. El regidor, precisament, el tinent d'alcalde d'habitatge, Francesc Dolí, van preguntar aquí a la contraportada com veien ells aquesta llei, va dir que els agradava, que els veien amb bons ulls. Com veuríeu vosaltres que aquí a Sant Cugat es declarés zona tensionada i per tant es regulés el preu de lloguer? Nosaltres pensem que tot allò que fem amb habitatge, doncs, ha de tenir una mirada múltiple. No hi ha una única solució, no tot és fer només habitatge o regular el preu del lloguer, sinó que es poden buscar altres fórmules perquè la gent pugui quedar-se a viure a Sant Cugat, que no és un problema només de Sant Cugat, que és un problema de tota l'àrea metropolitana, i per tant calen tots els esforços. En aquest sentit, des de Junts per Sant Cugat també veuríem bé, doncs, que s'iniciés, doncs, una mirada més i una acció més per fer possible, doncs, aquest aspecte. Carmela, tenim dades del balanç de seguretat del 2019, sí, que vosaltres vau estar governant també. M'agrada que diguis que són del 2019. 2019, durant uns mesos, i constaten aquesta caiguda, aquesta baixada de robatoris en un 30%, tot i així tenim, sí, algunes notes negatives, com per exemple aquest augment de delictes sexuals, d'agressions sexuals a la ciutat. Sí. Com valoreu vosaltres aquestes dades? Mira, Laura, o sigui, el tema de la seguretat, que ara nosaltres podríem dir, no, i treure pit, home, això és del 2019, és fruit de la nostra gestió. Sí, és fruit de la nostra gestió, però nosaltres el que volem és que això continuï, no? I sobretot és fruit de la bona coordinació que es va iniciar en el mandat passat doncs, entre la policia local, els Mossos d'Esquadra i també la societat civil. Ara no t'explicaré la triple estratègia que teníem en tema de seguretat, perquè no em toca, no estem governant i no toca, tot i que sí, com a oposició nosaltres continuem apostant per aquesta triple estratègia en temes de seguretat, però sí que, doncs, ens estem contentes de que hagi passat, crec que és aproximadament un 23%, no?, els robatoris amb força a domicilis, però preocupats per aquest increment, encara que siguin de 3 casos, no?, amb el tema d'agressions sexuals. Nosaltres a Sant Cugat volem que, a Sant Cugat i a tot arreu, però a Sant Cugat això hauria de ser doncs, claríssimament zero. Tot i això, els Mossos d'Esquadra van dir que Sant Cugat és una ciutat segura, eh? Sí, de fet estem per sota dels ratis de Catalunya, estem per sota dels ratis, però no podem baixar la guàrdia, mai millor dit, però no podem baixar la guàrdia, i crec que aquesta estratègia de treballar plegats amb seguretat ha donat molts bons fruits. Em consta que això es continua, ho celebro, ho celebrem, i per tant hem de continuar amb aquest treball des de la seguretat, que jo també m'agradaria dir que, i aviat crec que faré un article sobre això, perquè és un tema que m'amoïna, no? Quan parlem de seguretat, parlem justament d'això, no? De robatoris, no? I la seguretat a la ciutat abasta molts més aspectes, eh? Ara no els explicaré, com que ara ja m'acabo de convèncer que faré l'article, ja ho veureu. Un dia podem fer un monogràfic sobre també la seguretat, sí, a Sant Cugat. Sí. Carmela, el 16 de març s'anima aquest ple del, sí, març 2020, aquí una setmaneta. Presenteu mocions, una d'elles institucional. Sí. Sí, hi ha una moció institucional que la presenta la plataforma de pensionistes, uh-huh, de Sant Cugat. És una moció que ens hauria agradat que ja hagués entrat al ple passat, però no va ser possible. La bona notícia és que és institucional, a petició de la plataforma, de pensionistes, doncs, hi haurà aquesta moció que serà institucional i que sobretot el que demana, una de les seves reivindicacions, és un aspecte que ve d'acabat i que té tot el sentit comú, no? Que són aquelles persones, no? En aquest cas també els pensionistes, doncs, que reben ajudes, no? Doncs de suport personal i econòmic, doncs, que no, aquestes no gravin, doncs, amb l'IRPF, no? Que seria un doble gravament. Hi ha una dada que em sembla molt interessant, que està en la mateixa moció, i per tant es pot consultar, que diu que el 60,4% dels pensionistes que cobren retribucions per sota del llindar de la pobresa són dones. Són dones. Aquí
hi ha una doble, no? Una doble vessant, no? aquesta situació de pobresa, no? Que pateixen doncs, molts jubilats i jubilades, pensionistes, i que aquesta, doncs, a sobre doncs, hi ha aquesta bretxa doncs, de gènere doncs, que afecta les dones. No? Per tant, tot el suport a la feina que fan, a les seves trobades, a les seves reivindicacions, i tenim ara doncs, també pendent amb ells doncs, fer una reunió. Ens van llançar doncs, la proposta del que s'ha fet a Manresa i pensem que és un bon tema a tractar a la propera reunió. L'altra moció és l'execució del projecte d'arranjament de la riera de Saladrigues i també del torrent de Buscarons. Sí, aquesta és una riera que travessa gairebé tota la Floresta i arriba a Mirassol. No? És un projecte de calat, és un projecte que ha requerit, doncs, igual que amb la Mirada, ha requerit de molta feina doncs, urbanística, és complexa i també requereix de pressupost, un pressupost important. No? Nosaltres a l'anterior mandat no ens va donar temps d'executar-ho, però ho vam deixar doncs, preparat. De fet, ara doncs, tenim doncs, la licitació del projecte pendent. El motiu de la moció és aquesta, doncs, instar el govern a que calendaritzi doncs, aquests treballs, a que els pressuposti, i esperem també, evidentment, doncs, que pel bé del Consell del Barri, que moltes vegades ho pregunta, no? I també la IMEDA de Valldoreix, doncs, també pugui ser institucional aquesta moció. S'aprovarà o no? Serà institucional? Esperem que sí, és bo per la ciutat. Carmela, per acabar ja aquesta entrevista, hem sabut també aquest cap de setmana que Mercè Conesa vol deixar la presidència del Consell Nacional del PDeCAT. Quina valoració feu des de, en aquest cas, Junts per Sant Cugat, eh? Junts per Sant Cugat, Junts per Catalunya, PDeCAT. No, en aquest cas sí que no faré la valoració ni per Junts per Sant Cugat ni per Junts per Catalunya, perquè estem parlant del PDeCAT. I com sabeu, doncs... Separem-ho. Jo soc de les que ho separo claríssimament. Estem en un procés també de reformulació, no? En aquest cas de l'espai polític del PDeCAT, però sobretot també doncs, una situació doncs, de veure doncs, una mica doncs, com d'alguna manera reordenem, doncs, també, ordenem l'espai de Junts per Catalunya. Jo agraeixo doncs, com a membre, no, del PDeCAT, agraeixo doncs, fermament doncs, la feina que ha fet la Mercè com a alcaldessa, com a presidenta de la Diputació i també com a dona dintre de la política, no, i en aquest cas també doncs, dintre del Consell Nacional. I crec que doncs, se li ha de respectar, i no només respectar, sinó que se li ha de reconèixer la bona feina feta fins ara. Doncs, Carmela Fortuny, amb aquestes paraules cap a Mercè Conesa, exalcaldessa d'aquí de Sant Cugat, primera alcaldessa que va tenir la ciutat, nosaltres acabem aquí l'entrevista d'avui. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Laura. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.